Em complau presentar Joan Argentí, de la Universitat Autònoma de Barcelona, i també d'aquesta casa, em sembla, que parlarà del tema comunitats locals d'enclavament, dinàmica de les llengües, cultura, processos sociolingüístics, català. Ho veig així. Processos, és que tens un català aquí en el full. Sí. Res més. Ell té la paraula. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. La raó d'aquest català, que no té cap sentit, és que havia de ser un projecte coordinat en diversos... Espera, perdona, que no té... Sí. Va, és igual. Bé, jo tenia entès que això era la presentació dels projectes, però dels projectes en el seu estat, i per tant aquest és un projecte que ja vaig presentar el 2009, que faríem, i ara pràcticament s'acaba aquest any, encara perquè hem tingut un any de pròrroga. I aleshores em semblava que més aviat era presentar els resultats. De tota manera, que és més o menys el que faré. De tota manera, aquí teniu, bueno, no sé on teniu la fitxa, això dels enclavaments, que és una cosa que potser no s'ha fet gaire, no? O sigui, sabeu la noció d'enclavament lingüístic, sembla que no l'he d'explicar, però en fi, bàsicament una zona relativament reduïda on es parla una llengua entorn d'un, amb un entorn on se'n parla una altra, no? O altres. Aleshores, bàsicament, aquests entorns, aquests enclavaments són, per dir-ho així, o aquests nínxols de recerca són l'Alguer, que realment és un enclavament, el Carxa, que és discutible que sigui un enclavament en el sentit que hi ha una continuïtat geogràfica, però són tres poblets en una zona administrativa diferent, i una novetat i una descoberta bastant impressionant, que són les comunitats de gitanos catalans a França. No solament la de Perpinyà, que és ben coneguda, sinó les comunitats de gitanos catalans, sobretot a Occitània, però també a altres parts de França. Vaja. Aleshores, aquí us poso bàsicament els... Això també tenia tres eixos, sobretot a l'Alguer, que eren el sociolingüístic, la història literària i etnopoètica, i finalment s'hi va afegir també els mitjans de comunicació. És a dir, de fet, el que vaig fer va ser aplegar gent que havia treballat sobre l'Alguer i que en tenia un coneixement, no? Però jo aquí només parlaré de la sociolingüística tal com pertany a aquest d'això. És un projecte de l'Autònoma, bàsicament, però també hem rebut algun ajut de l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, aquesta era la descripció dels objectius específics de la recerca i una mica de les coses que s'han fet. La recerca a l'Alguer ha tingut tres eixos: un, la substitució lingüística, sobretot no des del punt de vista demolingüístic, sinó des del punt de vista etnogràfic, i per tant és un treball etnogràfic, tot és un treball etnogràfic bàsicament. I aleshores, clar, el punt important és com la gent viu aquest procés, més que no pas el nombre de gent que parla, que no parla, etc. No? En el segon cas, el Carxa sí que s'ha explotat el resultat, s'han explotat els resultats d'una enquesta que s'havia fet a l'àmbit educatiu, i d'altra banda s'ha fet un treball etnogràfic entre estrangers que resideixen allí. I quan a les comunitats de gitanos catalans a França, que ha estat pràcticament un descobriment per mi, per mi mateix, diguem, no? El que s'ha fet és una feina extensiva d'identificació i ubicació d'aquestes comunitats, abans de fer un treball intensiu amb una comunitat, per exemple, no? Bé, això són les nostres múltiples publicacions, que no val la pena parlar-hi, però en fi, predominen les de l'Alguer, perquè potser és l'àmbit més treballat, i en canvi, doncs bé, això dels gitanos, per exemple, s'està fent una tesi doctoral sobre això. Comencem per l'Alguer. L'Alguer, bueno, ja sabeu el que és. Aleshores, els punts rellevants de la recerca han estat aquests, és a dir, han estat aquests a posteriori. Això no era el que ens havíem necessàriament proposat, sinó que a posteriori hem vist que tot això té un sentit.
En primer lloc, per exemple, això de fet és un índex d'una exposició que vaig fer, que va ser molt més completa del que podré fer aquí. El que sí volia fer notar bé, el primer punt és el del multilingüisme a l'Alguer, és evident, el multilingüisme que no solament és multilingüisme social, sinó que es dona en les famílies. I aquí tenim, i aquí teniu un exemple. Resumeixo, això és un quadre extret d'una entrevista amb un algarès, no? Aleshores, demano per la genealogia de la seva lingüística de la persona entrevistada que anomeno Ego, com és, no per les característiques de l'individu, sinó perquè és un tret que se sol posar en antropologia, no? Aleshores, si us hi fixeu, aquest Ego m'explica que els seus avis parlaven entre ells sard, i concretament sard logudorès, que és una varietat del nord que està més pròxima a Alguer, no? I ells transmeten la seva llengua, el sard logudorès, a les seves filles. Les seves filles són qui serà la mare d'Ego i la germana de la mare, és a dir, la tieta. Aleshores, la primera cosa sorprenent que trobem és que, segons explica l'entrevistat, les germanes, entre elles, tot i que havien rebut el sard logudorès, i cal entendre, cal suposar que el parlen, perquè el parlen amb els pares, entre elles parlen cesarès. El cesarès és una llengua diferent, és una llengua de base còrsica, i és una barreja, té altres barreges, ara no puc estendre, no? Però en fi... I aleshores aquí el que trobem, o sigui, bàsicament el que ens adonem, on és el que ens adonem és que això és una família sardoparlant, bàsicament, i d'origen sard, no? Però aleshores una de les filles es casa amb un senyor que és catalano, és algarès i catalanoparlant. Diria algarès i diria catalanoparlant perquè és discutible que un sardoparlant no sigui algarès, no? Aleshores, entre ells parlen català i el català esdevé la llengua de la família, perquè, sobretot d'aquesta generació, perquè no solament s'utilitza entre el pare i la mare d'Ego, sinó també que el pare l'utilitza amb la tia, és a dir, s'utilitza entre els cunyats. Bé, però, malgrat que la llengua predominant, tal com diu l'entrevistat, diu, la situació era una mica complicada, i aleshores diu, per això, però no solament per això, a casa ens van transmetre l'italià. És a dir, fixeu-vos-hi, Ego no rep ni el sard ni l'algarès, rep l'italià. I a sobre diu, és clar, és que la situació era tan complicada que la manera de resoldre-la era que ens transmetessin l'italià, la qual cosa és un increment de la diversitat lingüística, per tant, el que aquest senyor deia complicació dins de casa seva. Què vol dir això? Que l'italià actua, com dirien els lingüistes, com una mena de llengua neutralitzadora, no? Neutralitza tota la diversitat lingüística, cosa que no fan les altres llengües, no? Però bé, el que és important és que aquest Ego, que és una persona de... nascuda a la postguerra, més o menys de la meva edat, més ben conservat jo que no pas ella, però a la meva edat, és una persona que finalment, és a dir, l'entrevista la vam fer amb el català, perquè és una persona que és d'una generació, que és la generació de postguerra, que aprèn el català al carrer. Per què? Perquè, de fet, el necessita per jugar amb els seus companys de colla, no? Que parlen algarès. I aleshores, això la gent ho expressa des del punt de vista, si no parlaves algarès, eres una mica emarginat, diu aquest, no? Amb un italianisme tot maco. Aleshores, no sé si he d'anar cap enrere... O... Sí, ha quedat entès, no? Per tant, aquest multilingüisme que era familiar, vull dir que això es troba a les famílies, però evidentment és un multilingüisme social també. Aleshores, aquí parlo dels conceptes que cal tenir en compte, això de les clivelles intergeneracionals, suposo que s'entén, en fi, són clivelles, no?
i més avall parlo de fronteres lingüístiques, per exemple. És a dir, un dels problemes és el dels límits, les fronteres que poden ser permeables o més o menys permeables tant al nivell lingüístic com al nivell ètnic, com al nivell etnolingüístic, com al nivell dels codis que coexisteixen a l'Alguer. Des del punt de vista intergeneracional, el fet important és que hi ha una ruptura de la transmissió lingüística i, per tant, hi ha una mena de clivella entre la generació que ha rebut l'algarès i que, en canvi, transmet l'italià. Però que es caracteritza perquè aprèn l'algarès al carrer. Aleshores, jo aquí he parlat dels vells neoparlants, ara no puc estendre'm amb això, però ja segurament per aquí potser hi ha gent que participa d'un projecte que actualment és un projecte coordinat entre un centre català, un centre gallec i un centre irlandès en què tracten del problema dels neoparlants. El terme amaga moltes tipologies diferents i jo l'utilitzo en el sentit de persones que han rebut una llengua a casa i que recuperen o parlen una altra llengua que han après espontàniament al carrer. Espontàniament o no, però que l'han apresa. La característica d'aquesta generació és que l'han apresa al carrer, d'una manera espontània. Jo parlaré de vells neoparlants i de joves neoparlants. Hi ha una autora que és Nancy Dorian, que no sé, que probablement la coneixeu o la conegui algú, que parla també dels vells, dels parlants vells, fluids, els parlants que parlen fluidament, els parlants... Però ella estudia, és a dir, els classifica, parla dels vells i finalment dels joves, en funció del seu coneixement, de la seva competència i de la fluïdesa lingüística. Jo parlo dels vells i dels joves en funció de l'accés que han tingut, de la mena d'accés que han tingut a l'algarès. En aquest cas és un accés espontani. El rol dels avis i els nets, això es pot llegir de dues maneres, el rol dels avis i els nets, o bé el rol dels avis i els nets. No m'estendré amb això tinc un article publicat ja, però la idea bàsica és que de vegades la relació entre avis i nets que conviuen facilita que els nets recuperin en part del coneixement i fins i tot la llengua que els és transmesa pels nets, amb una determinada gent d'una determinada edat. Després, gent que tenen 10 anys menys, doncs ja et diuen que, en fi, que el dels avis només serveix per fer broma. És a dir, parlar algarès amb els avis serveix per fer broma, però no, de fet no s'aprèn la llengua com amb altres grups d'edat. Les fronteres lingüístiques, bé, tot això, bàsicament, el que vull dir és la frontera, les fronteres que pot existir entre algarès, sard i italià, o, és a dir, si això és permeable o els límits estan ben traçats, i pel que fa a les fronteres ètniques i no lingüístiques, vull remarcar una cosa, els algaresos es consideren a si mateixos sards de parla catalana, és a dir, es diferencien dels sards perquè parlen català. Es diferencien dels catalans i ho deixen clar perquè són sards i per tant no són catalans, no? Catalans de per aquí, vull dir. I en general assumeixen la identitat italiana, però hi ha excepcions que tenen una base fonamentalment política, no lingüística, no? Sinó que tenen reserves en relació a Itàlia precisament perquè viuen en un context de minoria no solament lingüística. L'altre punt, aquest és, suposo que tots vosaltres el coneixeu, és la importància de les xarxes socials i del manteniment o el deixatament de les xarxes socials. De fet, el manteniment de l'Alguer, del català de l'Alguer, s'explica en part pel prestigi de la ciutat, per l'endarreriment dels voltants, diguem, per la indústria, per la indústria del corall, per la indústria que se situa allí més modernament, pel turisme, etc. Però el procés de substitució comença després de la guerra i tothom està més o menys d'acord que cap als anys 60 ja
no està consumat del tot, però ja és... ja només li falta una empanteta. Aleshores, això de les xarxes, la cosa és que els... ja? Bueno, doncs passo de llarg. Bàsicament, després hi ha una influència, actualment hi ha una influència dels catalans sobre el SAR, cosa que crea problemes, no solament crea problemes, per exemple, perquè s'introdueix un codi nou, que és el català estàndard, i aleshores això crea certs problemes, problemes o oportunitats noves per als joves, però que des del punt de vista dels vells doncs representen una novetat. I aquí els joves neoparlants, diguem, serien... aquí tindríem una comparació entre el que serien els vells, que bàsicament la diferència és aquesta, aquest és l'ego d'abans, ell l'aprèn al carrer, i en canvi els fills, que en aquest cas seria l'ego, que també han rebut l'italià, de vegades aquests són militants, han estat militants, activistes i tot això, però al capdavall han passat l'italià als fills, no? I aquesta gent més jove aprèn, els que l'aprenen aprenen el garès com una llengua formal, ja no l'aprenen com el carrer, no? Bé, finito. Aleshores, el Carxe s'ha fet el que jo he dit abans i pum. Un tema molt interessant és el de les comunitats gitanes. Això és un rumiatge que es fa anualment i que es troben tots els gitanos europeus i sobretot francesos i sobretot occitans i sobretot catalans, o gitanos autoanomenats catalans, a les santes Maries del Mar. I aquests són uns paios disfressats de gitanos. Bé, molt bé. Aleshores, aquestes són les poblacions on s'han localitzat gitanos, segons el nombre de no? Més de 300, més de 500, més de... Això és difícil de llegir, però aquí teniu una síntesi. Aquí teniu la manera d'interpretar i vegeu que hi ha una concentració, bàsicament, al voltant de Perpinyà. La gent surt de Catalunya i va parar a Perpinyà, i de Perpinyà es difon cap a altres centres. Aleshores això arriba a Marsella, Nice, i hi ha una altra concentració al voltant de Bordeaux i d'aquesta zona d'aquí. A París, i a banda de Lió, a París se n'han trobat perquè és la capital, i aleshores és la ciutat, i aleshores hi ha de tot a París, no? I aquí dalt, que és ben curiós, tocant a Bèlgica, hi ha gitanos perquè aquí es va establir una factoria de cuiros i aquestes coses, no sé com es diu, no? El que sigui. Aleshores, aquí teniu una senyora, que és el que us he posat perquè tingueu un tast de com parla aquesta gent, que és una senyora nascuda a Montpellier, però que viu a Grenoble, que no està pas a la cantonada. I aleshores, com demanem de veu? Tenim 2 minuts o mig minut? No, això són mig minuts, i l'altre és un... Com anaven vestides? Com les paies o diferent? No, en negre. En negre, abans se vestia en negre. Això s'ha acabat ja, però... Totes les dones, amb les joves, se vestien en negre? Se vestien... Barriolí, que feien escàndols. Com i què és això, Barriolí? Verd, mauve, roig. Verd, roig. Era altra família que se consideren pas com a catalans. Altra família. Melanjats. Altra família, no la nostra, tal, feien escàndols, no? Però altra família que no se consideren pas catalans, no? I aquí, si tenim temps, sí? Sí, de repente no és injusto, eh? Bueno, com vulguis. Passaven, ja vam passar. Això és una història. Una persona que passava de França a Espanya. De França, o que tenien un nom de pizza, eren 4 o 5 dones. Passaven de França a Espanya, en ve de part d'Espanya, en França. Per la muntanya, eh? I un dia hi vine una, que venia de parir, pobreta, que el noi tenia 2 o 3 mesos, i un petit noi de 7 o 8 anys. Va ser un pot enretar.
es va passar. I el passador, perquè el som era a presó, i el passador li va dir com era habitat camí, arrestat ell, se va arrestar ell. Dona una petita autonomia. La va prendre de força. Ah, sí? Sí. El mossell, no sé això. I ell del xagret la minava. És molt això. I el som deia, li deia, me que tenes que saps triste, me que tenes que saps malalta, me que tenes, diu-m'ho. I abans de morir li va dir ell. Tu són estat en presó per res, tu. Ara hi aniré per damunt. Va matar el passó. El va matar? El va matar. Això era l'home? L'home. El va anar a cercar i el va matar? Sí, el va cercar. Si ho estat en presó per res, l'havia fet. M'ha pres i aniré d'un mestre per damunt. La va matar, el va matar el paio. I li va dir, però si no fa per res, si estàs presa de posto, me te guardi cap mena, saps on dona brava. Ell se va morir així. Se va morir de sentiment. Ah, no sé si ho heu entès, si voleu després us explico. Això és una història molt gitana, no sé si... Perdoneu, doncs hem d'anar molt de pressa, no? Doncs ja està, gràcies. Moltes gràcies. De la Universitat de Barcelona ens presentaran el tema llenguatge, cognició i comunicació des de la perspectiva complèxica. Teniu la paraula? Sí. Espera, es troba... Com s'ha de fer això perquè s'estengui? Ara l'hem d'ampliar, no és aquest petitó, aquest que hi ha una escombreta? No, no. Aquest, aquest no és aquest de la... Aquest, aquest, aquest no? Bé, bé, bon dia. A veure, ara farem un salt una mica cap al no sé on, perquè potser no hi hauríem de ser aquí nosaltres, però en fi, el Nacho va insistir que potser sí que hi fóssim, va dir, mira, com a mínim farem propaganda una mica del que fem. Però vaja, diguem que no surt una mica del, de la tònica de les recerques que s'han presentat, que tenien un vessant més aviat, diguem, empíric, i ara aquí fem un salt doncs, teòric. Un salt teòric perquè, com veureu, la nostra preocupació doncs, és fonamentalment la consciència del fet que nosaltres ens representem al món, tant els individus com a éssers particulars, com a científics, i per tant, del convenciment que hem de tenir una alerta epistemològica respecte de com pensem els fenòmens sociolingüístics i en general socioculturals. La cosa ve d'aquí. Bé, poso una mica de cosa perquè si no ens adormim tots plegats i perquè veieu a veure què veieu aquí. Què veiem? A veure. Tu, Miquel Àngel, què veus aquí? Un ase. Un ase i què més? Tothom hi veu un conill. Vinga, va, allà surt un conill, ja. Sí, sí, és veritat. Sí, sí, pot ser un conill. Hi ha un conill. I a l'ase hi veu algú, alguna cosa més, algú? Una foca. Vinga. És veritat. I veieu la foca, ara? Jo no la veig, la foca. Oh? Sí, sí. I s'acosta una mica, de vegades. Sí, sí, que es veu. Doncs aquí ho diria que... Bé, a veure, és jugar una mica amb això, no? Per exemple, aquests de l'escala de dalt, que pugen o baixen? És com els gallecs, jo mateix, sí. No? Així, si penses que, si mires el que baixa, veus que baixa, no? Si mires el que puja, puja. Veieu una mica la cosa aquesta del dibuixant aquest? Aquí es mouen aquests cercles o no? Molt bé. Bé, ja està. Tot això és per aconseguir, diguem, prendre consciència, diguem, del que us deia al començament, no? És a dir, el món el tenim aquí fora i nosaltres som molts que ens el representem, els que creiem veure què és el que hi ha en el món. Per tant, aquesta consciència, diguem, d'alerta epistemològica és el que ens porta, diguem, a veure, a prendre consciència del que se n'ha dit la complexitat, diguem, no, de la realitat i dels fets socioculturals, no? El fet de l'entreteiximent dels fenòmens, de les coses, no? Unes coses estan dins de les altres. I, per tant, el que ens demana aquest fenomen de la complexitat de la realitat és poder crear
un pensament que sigui apte per intentar desembullar aquesta troca que és la realitat, que és el que intentem fer en l'esforç que fem per comprendre el món. Fem un intent de comprendre el món a partir de les eines conceptuals que hem rebut de la nostra disciplina i d'altres disciplines. Bé, amb aquesta consciència, doncs, és com el grup de sociolingüística i comunicació i company Àngels Massip, quan un dia jo me n'adono que hi ha algú justament sota el meu despatx, sota mateix, que també s'interessava per aquestes qüestions de la complexitat. És això, no ho sabíem i estàvem a prop, cosa que passa sovint a les facultats. Però no saps què fa del costat, segons com. Doncs bé, i comença la nostra col·laboració i la constitució del grup aquest que tenim. Bé, aquí perquè veieu també és una il·lustració, escolta, em vas controlant tu, perquè si m'enrotllo aquí, durem 7 minuts i mig, no em donis més, perquè després parlarà ella, no li vull prendre tampoc el temps. Bé, doncs la consciència de dir, hem potser de repensar els conceptes a través dels quals hem anat intentant comprenent el món dels fenòmens socioculturals. Llavors aquesta proposta del Joel de Osné, em sembla que es diu, doncs diu, bé, en el pensament hem pogut entendre allò infinitament gran a través del telescopi, no? Hem vist l'astrofísica, el que sigui, i també hem pensat molt en allò que és infinitament petit, a través del microscopi, no? Llavors aquest senyor Joel de Gosney diu, el que hem de construir és un macroscopi que intenti ara avançar en el coneixement doncs, dels éssers humans, no? En relació al seu àmbit natural en què viuen. Bé, i per tant hem d'entendre allò infinitament complex. Bé, el nostre punt de vista és que hem avançat molt en el més gran, en el més petit, i potser hem d'avançar molt més doncs, en el terreny de les ciències socioculturals. Encara tenim conceptes que estan prou, no estan ben definits, que és a dir, podem avançar molt més en la conceptualització i en la teorització d'aquests fenòmens. Ho necessitem. Potser fer una revolució, diríem, com la microfísica, no? Que va fer la quàntica o la relativitat i va desmuntar l'edifici. Potser nosaltres també ara hem de ser capaços doncs, de poder fer una revolució en el pla del fenomen sociocultural. És a dir, hem de ser lliures en el pensament per poder reteoritzar les formes en què fins ara ens hem representat el món. Bé, i aquí us comencem una exploració, no? Aquest projecte petit, perquè diguem, ara que no tenim ni diners tampoc, en vam tenir uns quants al començament, que no en tenim, el nostre grup no està finançat, és un reconegut, però no finançat, però fem el que podem, i bé, el que fem és explorar, a veure, en el territori del pensament, doncs quins autors han avançat en aquestes perspectives i els posem a estudiar, no? Edgar Morin, el pensador francès, diguem, de la complexitat, filòsof i sociòleg i pensador i moltes coses, de la física, Fridtjof Capra i també Prigogine, etc., que ho teníem una diapositiva que després he rectificat, però és que no surt per aquí, etc. I també de la sociologia, Norbert Elias, que recomano perquè és un sociòleg, diguem, poc reconegut i en canvi d'una profunditat extraordinària, un home que ja en ell, diguem, realitzava la transdisciplinarietat perquè ell havia estudiat filosofia i medicina i diu, ni una cosa ni l'altra, el que hem de fer és una nova sociologia, figuracional, que diu. Bé, John Holland i llavors i punts suspensius perquè són els que, com ara parlarà també l'Àngels després, inicien aquesta perspectiva dels sistemes complexos. I això és el que el projecte, diguem, vol. Descobrim aquests autors més aviat primer des del punt de vista de les idees, de la filosofia, dels pensaments, i després veiem que des de la física i les ciències de la computació i de la matemàtica venen nous pensadors que utilitzen les potencialitats, diguem, dels ordinadors per fer tota una nova teorització o proposta metodològica, que em sembla justament que l'altre dia la Res Carol devia parlar de l'aplicació dels sistemes, diguem, físics als nostres camps. Doncs bé, en aquesta línia, Holland i molts altres que han vingut després proposen, diguem, aprofitar allò que els físics i altres disciplines ja han creat per la modelització i la simulació, també per al camp de les ciències nostres. Veurem què pot donar, però hem d'intentar-ho, no? A veure què hi ha. Bé, que em queda aquí ara? Sí, de fet, ja hauria de passar. Ja hauria de passar? Ja hauria de passar la paraula? Passar la paraula. Per això. Bé, bé, no, ho faré, no. Bé, com que això ja farà propaganda a l'Àngels, ho hem publicat en un número de la revista LSC, que acaba de sortir ara, que es diu Llengua i Complexitat, accessible per a internet, doncs ja ho podreu llegir, per tant m'ho estalvio, sobre la mirada complèxica. Complèxica dic el terme perquè això és un terme que proposem per evitar la polisèmia o l'ambigüitat del terme complex. Complex vol dir massa coses. Complicat, difícil, embullat, i per tant el que hem de fer és la complèxica,
que seria doncs com el camp transdisciplinari que s'ocuparia de poder crear instruments conceptuals per il·luminar doncs la realitat que té aquesta característica d'entreteiximent. Bé, això doncs m'ho salto. I per tant, per la sociolingüística, diríem, jo crec que la sociolingüística, entre de tot, és de les transdisciplines que més segueix l'orientació ja complexa. Com que ja tenim sociolingüística, ja hem d'unir diversos camps, si ens hi fixem aquí, constantment intentem interrelacionar molts elements. Després, la mirada, diguem, ecològica ja ha estat sempre present, veient els conjunts. Per tant, jo crec que la sociolingüística pot ensenyar coses a les altres ciències socials, en aquest sentit, no? Perquè l'esforç l'hem estat fent, no? No hem d'oblidar, diguem, aquesta multidimensionalitat, passions i emocions dels éssers humans, les representacions, diguem, aquí hem vist, diguem, totes les receptes que van sobre el discurs, sobre les ideologies, sobre com representem el món, tot el pla de la interacció, de les xarxes socials, grupalitats, identitats, l'organització econòmica, ara en parlàvem, de com influeixen sobre els comportaments, mitjans de comunicació, el pla polític i el temps, no hem d'oblidar. La dinamicitat canviant de tots els fenòmens. Mai no hem d'oblidar que estem damunt de fenòmens que estan constantment en evolució. I, a més, la nostra societat ha evolucionat, diguem, encara de manera més pronunciada. Bé, per tant, diguem, proposaríem això, no concebre llengua com un objecte estàtic, sinó llenguàs, languaging, lenguajeo, que diu el Maturana, acció. De vegades hem de canviar el rètol per canviar el pensament. Si no, la llengua ens porta una representació estàtica, com un fenomen, diguem, específic comprès, tancat en ell mateix. No, el que hi ha és moviment, acció contínua, que l'hem de veure des de la noosfera, la part de les idees, diguem, dels sistemes de cognitius, de la psicosfera, perquè hi ha els humans que contenen sempre l'element de la representació i de les emocions, i també de la sociosfera, el pla on es realitza, diguem, els fenòmens lingüístics. Bé, jo penso que passo ja la paraula a l'Àngels. Sí. Continuem. Bé, sí, el passaré al mòbil. Sí, sí. Després tornaré aquí enrere i ja està. No, és que has de tornar. Has d'escapar d'aquí. No, no, perquè els tinc aquí a continuació. Ja. Vols dir? El meu. Sí, se l'he posat junt. És són molt complex, això. No, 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 és que ho he fet... Ja veuràs. Ho he posat tot en un PowerPoint. O sigui, només en tenim un, en realitat. Saps què vull dir? Ah, no. No. Com que no? Doncs jo l'he copiat. Un moment. Perdoneu, però he sumat la meva part en un sol... Ah, l'has posat a part tu. Ah, d'acord. Jo tenia el meu part. Hem pogut ser tan integratius. Jo ho he integrat tot, eh? O sigui... Tan integratius que ara tan integrat no ens aclarim. No, jo l'he posat complet. A veure, de tota manera, mentre el trobem, us volia comentar que només em centrarem en dos aspectes. Quin és? Aquest és el teu, aquest és el teu. No, la teva, no. Ah, sí, i tant. I tant. Està el teu pen. El teu pen l'has posat? L'has posat al teu pen o no? Aquest? Me l'has posat o no? Aquest és meu. Baix. Aquí? Aquí? A dalt. Aquí? Aquí, cruscat. A veure un moment. I si no, dona'm el pen, que l'obriré des del pen. Aquest és el teu? No, no. No és cap d'aquests. No és cap... Dóna'm el pen, sisplau. Trau-lo que... Sí. No, és que és una pena perquè estava tot junt. Jo l'he preparat per posar-lo tot junt i ara jo em pensava que l'havíeu copiat aquí, el que he fet jo, que estava tot no, ja integrat. No, l'Àngel l'havia copiat aquí, no l'has copiat aquí, tu. El meu, no. Tu tens la culpa d'això. No, jo m'he quedat aquí per copiar-ho tot i ara no. A veure, un moment, el D el podem... Aquí, estarà ordinador. I està el teu llibre, ai, està el teu pen, a l'F. Aquest, cruscat, desembre, aquest és el que... És tot junt, eh? I és tot junt, però... Bueno, ja el passarem. Ho veieu que hi és? Sí, ja havies fet bé tu, ja. Ella ha estat molt integradora. Molt bé. Bé, aleshores... Jo només volia... Aquí. Sí. Em centraré en dos punts, que són
la part aquesta teòrica hauríem de tenir més temps, eh? Però una part són veure per què treballem amb sistemes complexos i què tenim en comú amb tots els sistemes complexos del món, diguem-ne, els que estudiem llenguatge. Lògicament, som humans, estem integrats en un món, tenim un cervell i tot funciona d'una manera complexa. Per tant, els processos de funcionament de qualsevol sistema complex, i especialment els sistemes complexos adaptatius, adaptatius vol dir que s'adapten a l'entorn, no tots els sistemes complexos són adaptatius, però tots els sistemes dinàmics o molts sistemes dinàmics són adaptatius, i entre aquests doncs, el cervell humà i evidentment el llenguatge, que es pot considerar també un sistema complex adaptatiu, funcionen de la mateixa manera. Per això doncs, la lingüística també forma part d'aquesta gran comunitat d'estudiosos dels sistemes complexos. Això d'una banda. I de l'altra, voldria també fer èmfasi en l'epistemologia de la ciència en general, però també de la lingüística, i basant-me sobretot en els nous coneixements de la neurociència que permet precisament o que dona la base per poder dir com hem de fer ciència. Això és una cosa important, perquè a vegades la gent diu hi ha moltes teories sobre la ciència, però clar, és que han avançat molt la ciència i ara coneixem més el funcionament del cervell. Lògicament, tot passa a través del nostre cervell. En el moment que la neurociència descobreix la manera de funcionar el cervell, això és el que ens durà a veure com hem de fer la ciència. I aquí és on ve això de la transdisciplinaritat, la integració, en fi, això que parlem. Són els dos punts. Llavors, això és els sistemes complexos, són els que evolucionen de la mateixa manera que ho fan els éssers vius, encara que no siguin vius, i interaccionen a l'entorn i aprenen, i per tant s'adapten, aprenen de l'experiència. Bé, coneixen l'entorn d'alguna manera, com per exemple la llengua mateix, qualsevol llengua. El tret comú és que tots processen informació, d'alguna manera. La física de l'equilibri considera l'equilibri com a font d'ordre i de coherència. I per tant, la ciència, la física del no equilibri i de la dinàmica dels sistemes inestables, associats a la idea del caos, ens obliga a revisar la noció de temps, també, tal com es formulava en la física clàssica. I la nova ciència dels processos de no equilibri ha conduït a conceptes nous com els conceptes d'autoorganització, i ara veurem autoorganització i emergència, i estructures dissipatives. Llavors, quin és el concepte d'emergència? Són aquestes dos termes, dos termes i dos processos, són maneres alternatives de referir-se a l'origen del canvi de fase en el comportament dels sistemes complexos. Algunes vegades l'autoorganització porta a nous fenòmens en un nivell o en una escala diferent. Això és molt important també per a nosaltres quan estudiem qualsevol ciència. L'emergència vol dir això, que sorgeix alguna cosa nova com a fruit de les interaccions, que és diferent, que aporta i té característiques diferents dels components a partir dels quals ha sorgit aquesta cosa nova. Per això la sociolingüística, això és fonamental, és un concepte que ja teniu molt clar, no cal, vull dir, això només és la teorització d'una cosa que s'ha fet sempre, ja ho sabem, que en la interacció sorgeixen coses noves i és per això que també és tan difícil de predir qualsevol tipus de comportament, perquè no podem controlar tots els tipus d'interrelacions que hi haurà en les comunitats humanes i per tant, això també té una conseqüència de tipus ètic, polític, etc., que vol dir, si tothom és conscient d'això, sap que qualsevol acte que es faci una persona, té una absoluta conseqüència en la societat. Per tant, res de dir, és que no farem res perquè som molt pocs, no. Tot el que fem, tot té transcendència. I per tant, és un missatge optimista des d'aquest punt de vista pel que fa també als que diuen que la llengua catalana està en un procés difícil, és difícil, però no té en absolut per què ser negatiu, en absolut. Bé, això simplement... Llavors, una altra cosa molt interessant seria, però no en parlaré avui, veure el procés d'evolució que ha sorgit l'ús, diguem-ne, de què s'ha fet l'ús l'ordinador en les ciències humanes. Al principi s'usava l'ordinador només com una automatització d'una anàlisi que
de tota anàlisi possible de l'expressió humana, però després aquesta automatització va aportar noves capacitats als documents que van anar mutant cap a un nou missatge que va performatiu que va desplaçar el document escrit com a vehicle predominant del coneixement humà. I per tant, els mateixos processos dedicats a l'anàlisi i a la reproducció dels textos es van aplicar al desenvolupament d'eines que van permetre, o que han permès, estan permetent accedir a continguts i a compartir-los. Per tant, es va passar un canvi, es va canviar de l'arxiu a la plataforma, etc. Això es podria anar anat evolucionant al llarg del temps. Podríem després hi ha la bibliografia d'aquest Manovich que proposa una anàlisi dels mecanismes culturals engendrats per la generalització de la informàtica. I llavors hi ha uns termes que em semblen molt interessants relacionats també amb la sociolingüística. Tots coneixeu els autòmats cel·lulars, que és un model matemàtic Sí, és un model matemàtic que evoluciona en passos discrets. Ara en veureu un exemple, espera un segon. Per exemple, això. Si hi ha quatre elements que es relacionen, doncs hi passen, aquí estan colorets, és una cosa molt simple, però la relació entre aquests quatre elements produeix aquesta imatge, en aquest cas, però en pot produir d'altres. Bé, això és una cosa molt... Però us ensenyo simplement en relació a això dels autòmats cel·lulars, aquest treball que potser coneixeu... On és? Bibliografia, aquí. Manovich, The Language of New Media, i després hi ha un treball també de Salvador i Beltrán, aquest grup de València que el coneixeu, que treballen amb aquesta metodologia dels autòmats cel·lulars. Després hi ha un altre concepte que seria el de... Bueno, aquí està explicat una mica les regles aquestes, però un altre concepte seria el de xarxes, que també coneixeu tots, però que és molt interessant perquè l'arquitectura de les xarxes ens permet de comprendre el funcionament de molts sistemes i ens mostra també la necessitat d'abandonar una perspectiva reduccionista i d'abordar la complexitat del món sota una visió de sistema. Això és simplement el cervell. Sí, acabo de seguida. El funcionament del cervell, us deia, que ens dona claus de com hem de fer ciència. En aquesta imatge anterior veieu que l'espai de treball mental del cervell que manipula imatges, símbols, idees i teories i dona als humans el focus mental per resoldre els problemes complexos i arribar a noves idees. A partir d'aquí, per això diem que la ciència ha de ser integrativa, perquè el cervell funciona d'una manera integrativa, no funciona d'una manera segregativa, diguem-ne, no segrega les diverses àrees, sinó que sempre actua d'una manera integrada. I això és el que voldríem aplicar-la. I la complexica mateix, aquesta ciència, també és una ciència emergent. O sigui, per això el concepte d'emergència és interessant. Bé, l'emergència de la complexitat en la història de la ciència és un repte a l'arquitectura epistèmica de la ciència clàssica. I per tant, hauríem de tenir-ho present. I també hauríem de comentar que la consciència del problema de la complexitat en el cor de les pràctiques científiques és una revolució epistèmica que comporta implicacions metodològiques, epistemològiques, ontològiques també. La complexitat com a nou valor epistemològic planteja una nova lògica de construir i d'organitzar el que coneixem que requereix aquest diàleg transdisciplinar i el desenvolupament d'un paradigma de la complexitat s'inscriu en un procés molt més alt, molt més ample, cultural, que excedeix la dimensió específica de la producció del saber científic i que comporta també plantejaments i desafiaments ètics, educatius i polítics. I això és el que volia dir. La bibliografia, doncs, aquesta. Aquí potser comentar això de la... No? Vull dir... que ha sortit la revista, que ara sortirà el llibre de publicacions de la Universitat de Barcelona. I en fi, digues que a veure si el compren. Digues el llibre. El llibre és aquest, Complexity Perspectives on Language, Communication and Society, que ja va sortir, però ara en surt un altre, que és diferent, no és ben bé el mateix, amb altres textos complementaris, que es diu Complexica, cervell, societat i llengua des de la transdisciplinarietat. I sortirà enguany, bé, 2014 ja, a les publicacions de la Universitat de Barcelona. I bé, això és molt, molt sintètic, però en fi, no. Gràcies. Bé, a continuació el moderador es moderarà a si mateix perquè... Em moderaré jo, si vols. Modera'm a mi, modera'm a mi.
però és molt difícil moderar l'Albert Bastardes perquè dino sovintament i és impossible controlar-lo. Ho conec. A veure si em trobo de què va això. A veure... és aquest, no? Espera. Quina era l'ampliació? Era aquí. A veure si em modero a mi mateix. Presentaré un projecte que és en curs, que ha començat aquest any, que s'anomena Globalització i Plurilingüisme Social i Familiar en Comunitats Lingüístiques Mitjanes. És una continuació d'un projecte, ara el veurem, és un projecte pagat pel govern de Madrid, que vol dir que el paguem nosaltres, a través de Madrid. Començo amb una citació que algú que hem escoltat ja l'ha vista, l'ha sentida. És una citació d'un exemple de plurilingüisme familiar per part del nostre alcalde, per part del batlle de Barcelona, en una entrevista l'any 2007, en què manifestava que la seva família era bilingüe, o ho deia, jo no sé, la veritat, no entraré mai a casa seva, però li interrogaven a Xivetria quan era candidat i li preguntava, a casa parlen català o castellà? I ell contestava, català i castellà. Nosaltres dos ens vam conèixer parlant en castellà, amb els fills parlem en català, i ara entre nosaltres fem una barreja. I la dona contesta, afegeix, mitat i mitat, lo típico és lo de aquí, lo de Barcelona. Aquí teniu un exemple d'imatge del plurilingüisme per part d'alguna persona representativa que ha guanyat l'alcaldia. No sé si la va guanyar després d'aquesta entrevista, si això va ser la causa del triomf, això no ho sé. Pot ser va ajudar, o el que va dir la dona, no ho sé. És una continuació, el que ara exposaré, d'un projecte anterior que es va acabar en el període 2007-2009, que va donar lloc a aquest volum, Les llengües al sofà, el plurilingüisme familiar als països de llengua catalana, a cura de mi mateix i de la Rosa Maria Torrents, companya del departament de la secció d'italià, i en aquest llibre reflectia on es va arribar. Hi ha dades sobretot sobre el plurilingüisme familiar català-castellà, a Catalunya, a Mallorca i al nord de València, hi ha dades sobre Castelló, i després hi havia dades, en aquest volum, dades sobre els al·lòctons, és a dir, famílies nipocatalanes, no sé, aquí hi havia la Maquico per aquí, no sé si és a la sala, però era fa un moment, és aquí, que és l'autora del volum sobre nipocatalans, hi havia un capítol sobre italiano-catalans, un capítol sobre gallego-catalans, hi havia els altres grups presents a la societat. L'actual projecte, que es diu GlobalInMed, un d'aquests noms impossibles de pronunciar, el formen 18 investigadors, aquí hi ha els noms, la majoria de l'UB, alguns aquí presents, l'Albert Bastardes, per exemple, aquí present a la primera fila, i després hi ha un sector de la Universitat de les Illes Balears, o han lligat amb la Universitat de les Illes Balears, Miquel Nicolás de la Universitat de València, i després la novetat és que en aquest projecte el que vam intentar és aplegar noms i col·laboracions d'investigadors de comunitats lingüístiques mitjanes. La paraula comunitats lingüístiques mitjanes potser serà familiar per algú dels presents. Des de fa uns quants anys, sobretot des del curs, impulsem aquesta anàlisi comparativa que crec que té poder heurístic, és a dir, ajuda a entendre què passa amb aquestes comunitats lingüístiques entre aproximadament 500.000 d'habitants i 20-25 milions, que no són ni les grans, les llengües poderoses, ni les llengües de petites comunitats amb un escàs nombre de parlants. Tenim un col·laborador de Lituània, dos d'Estònia, un de la República Txeca, un dels Països Baixos i un de Dinamarca. No he posat tots els noms perquè quan estava preparant ahir estava posant els noms i un nom lituà. És tan complicat que vaig pensar que encara el posaria malament, francament. Complicat per mi, pels lituans deu ser molt fàcil, però és així. Francament no l'he posat expressament. Per tant, volem fer una anàlisi comparativa del bilingüisme o el multilingüisme familiar, aquest món privat, en comunitats que tenen bastant a veure, que poden comparar-se, sobretot les repúbliques bàltiques, les dues que col·laboren en el projecte, Estònia o Lituània. Són comunitats lingüístiques mitjanes
cadascuna amb la seva història, per descomptat. L'objectiu és el mateix que en el projecte anterior, l'Evo Plur, un altre d'aquestes sigles impossibles de recordar. Volem recollir manifestacions d'ideologies lingüístiques de diferents tipus de parelles lingüístiques mixtes dels països de llengua catalana i d'altres 5 comunitats lingüístiques mitjanes europees, i sobretot volem entendre per què, per quines raons es transmet una llengua a l'altra, com aquestes ideologies es lliguen amb les pràctiques, és a dir, per què es transmet una llengua a l'altra, per quina raó ha passat. També, com en l'estudi anterior, és un estudi de continuació, estudiem parelles sobretot heterogènies, després en parlaré per què no estudiem les homogènies. En general passa que cada cònjuge en els països de llengua catalana té una llengua inicial diferent. També les persones entrevistades són sobretot mares, bé, ho he canviat l'ordre, triem sobretot mares perquè encara crec que tenen un paper encara superior al dels homes a l'educació infantil i a l'etapa de l'educació, de la socialització primària, i han de tenir aquests entrevistats, aquestes entrevistades, també com a condició havien de tenir un fill entre escolaritzat, com a mínim un, entre P3 i finals de l'educació secundària obligatòria. Era una tria que ens permetia licitar, és a dir, fer aparèixer molt ideologia, és a dir, plantejaven el tema lingüístic, aquestes parelles o aquestes entrevistades, no teòricament, sinó a partir o a través de l'experiència real dels seus fills que van a escola. I sempre dic que si són uns pares mínimament normals, segueixen una mica què fan els fills, si són pares absolutament normals. Això era un motiu d'aquesta tria. Què estudiem en aquesta continuació del projecte anterior? En aquesta fase nova del GlobinMed, sobretot dades de Barcelona, i dades de València, se n'estan buscant ara, de Mallorca ja en tenim bastantes perquè Sílvia Oliver va presentar una tesi al juny, Sílvia Oliver, ho dic bé, sí, una tesi doctoral al juny sobre parelles lingüísticament mixtes a Mallorca, que sé que està buscant un editor, vull dir que els interessats ho veuran, amb dades molt interessants i a vegades preocupants, perquè es veia com, no era un estudi representatiu, però es veia una certa castellanització a Palma, es veien indicis d'una poca força, cosa que no va sorprendre, sabem qui ha manat a les illes la major part dels anys des de l'any 80, és a dir, no és cap novetat, i el que aquest projecte afegeix de nou és que comencem a recollir dades de Menorca i d'Eivissa, tenim unes 18 entrevistes que diferents col·laboradors ens han recollit, tenim dades de Menorca, i sé que ara començarem a recollir-ne d'Eivissa, que no en teníem. Alguna novetat? Sobre l'Òctons continuarem recollint dades sobre italians, que és una comunitat molt gran a Barcelona i a Catalunya, tot i que molts italians no parlen italià, perquè tothom sap que molts italians tenen passaport argentí-italià, i són italians que no saben italià, que van a classes d'italià, aquí hi ha una trampa, una dificultat, són italians que no saben italià, perquè són argentins, i estem buscant, m'he oblidat de posar-ho aquí, la novetat és que busquem sectors, és a dir, pel que fa a classes mitjanes, a l'estudi anterior jo crec que vam arribar una mica a la saturació, és a dir, saturació en el sentit que es repetien certes dades, que les classes mitjanes amb estudis superiors, com ho deia, em sembla l'Ara Torrijos, eren més catalanitzadores, això ja ho veiem, es va repetint. Però on intentem recollir més dades és en sector treballador, jo mateix he fet entrevistes fa poc a Nou Barris, i estem intentant, i tinc dificultats serioses, de recollir dades de les classes mitjanes altes, vol dir Sarrià, Sant Gervasi i les Corts. Ho estic intentant i tinc dificultats pràctiques d'arribar a accedir a través de grans escoles de la zona alta, anomenada alta, jesuïtes o escolapis, i em costa, francament em costa, seria part de l'estudi, saber per què em costa accedir a estudiants d'aquestes grans escoles que tenen grans edificis a la zona alta, però volem saber aquest sector. I l'altre sector, que també m'està costant, perquè haig de dir que també he fet contactes i per ara no ho trobo, és contactar la comunitat francesa, francòfona a Barcelona, a través de les seves institucions, que tenen molts anys, l'Institut Francès o el Lycée Français, etc. Aquí també tinc dificultats i estic treballant-hi i veurem si aconsegueix alguna cosa.
El, per cert, no forma part del nostre estudi, però informativament s'està, hi ha la Francesca Guals, que és aquesta, en aquesta sala, sé que està estudiant amb una tesi doctoral la comunitat anglo... els que parlen anglès, la comunitat britànica, sé que està en curs una tesi doctoral sobre aquest tema. Vull dir que nosaltres ara en aquests moments no el plantegem. I evidentment la novetat, com he dit abans, d'aquest estudi és la incorporació de dades d'Holanda, abans he escrit Països Baixos, Països Baixos, Txèquia, Dinamarca, Estònia i Lituània. Ja veurem què surt. Són dades reduïdes, 10 entrevistes a cada país. En el cas d'Estònia o Lituània, doncs, evidentment, són parelles russo-estonians. Són parelles on hi ha la minoria antiga dominant, que és la russa, tant en les dues repúbliques bàltiques que hem estudiat. Per què estudiar parelles, ja ho he avançat, per què estudiar parelles lingüístiques mixtes? És un sector important, em sembla que ho deia també algú dels que ha participat abans, que aquestes parelles mixtes estan creixent, és un nombre important. No hem estudiat, no ens ho hem plantejat, ara això és una mica la metodologia, les parelles homogènies. Seria un altre estudi, que hi ha hagut al llarg de la història, per exemple, de Catalunya, de Barcelona, que és el que jo conec com a nadiu que sóc d'aquesta ciutat, hi ha hagut abandó del català en algunes famílies homogènies? N'hi ha hagut. No cal fer grans estudis, solament veure el convidat d'Albert Tom, com entrava a la família d'un famós oculista o d'un famós ginecòleg. De Xeus o Barraquer, es veia el castellà a la família, amb cognoms catalaníssims. Això no ho hem plantejat, seria digne d'un altre estudi, no hem plantejat a les homogènies. En canvi, els estudis a València, de Montoya o d'Antoni Mas, aquest tema l'han tractat molt més, és a dir, parelles en què els dos tenien el català de València i l'havien abandonat en favor del castellà. A nosaltres no ho plantegem, estudiem parelles mixtes, som conscients que aquest sector és la cara amagada de la lluna, és a dir, no la sabem. És un sector petit, segur, estadísticament no crec que sigui, però que ha existit, que hi ha hagut un cert abandó, segur. Metodologia, molt ràpidament, perquè el moderador em dirà que m'aturi, amb una mica d'autocontrol, doncs la metodologia és típicament qualitativa, entrevistes en què seguim la vida dels entrevistats, de les entrevistades, seguim més o menys quina trajectòria han fet, és a dir, com s'han format com a individu, com s'ha format la parella, com han educat els fills, com han triat escola, per què han triat escola, quines xarxes socials tenen els fills, volem saber què ha passat. En general, en l'estudi anterior, i crec que aquí passarà, es veia un cert poder d'atracció català. Aquest poder d'atracció, que també algú ha dit abans en alguna intervenció, es veu un cert poder en les classes mitjanes. El que repeteixo, no sabem si amb les mitjanes altes o amb les populars, diguem-ne, és el mateix. Veiem un cert poder d'atracció, sí que el veiem, en les entrevistes que per ara tenim. Bé, bàsicament això. He anat molt ràpid, potser perquè tinc consciència de moderador, del doble consciència. Aquesta és la situació. Estem en els primers mesos, suposo d'aquí un any veurem què hem recollit. Si aconseguim entrar en els sectors desconeguts, classe mitjana alta, ja no dic l'alta, jo ja no pretenc entrevistar l'home més ric de Catalunya, que fa uns anys era el propietari de Mango, que és d'origen hongarès, ja no pretenc arribar a la crem de la crem als sectors corporatius, m'estic referint a gent de classes mitjanes altes d'aquests bars, ja no pretenem arribar als 400 rics que van anar al casament de la filla del Brufau a Santa Maria del Mar, ja no, no pretenc arribar a l'elit, és impossible, A més, no em creuria el que m'explicarien, no m'ho creuria. Res més, demano al moderador, em diu que acabi, i acabo. Ara passo el rol. Demanaré a Miquel Àngel Pradilla una mica d'augment de sou per aquesta feina múltiple. Ja veig que és època de crisi. Demanaré un moment de sou. A continuació, tenen la paraula Josep Maria Nadal,
I Francesc Feliu, ho dic bé? Sí, Francesc Feliu, de la Universitat de Girona, que tractaran del tema cultura, memòria, ja podeu pujar si voleu, llengua, la construcció de la identitat en els territoris fronterers de la llengua catalana. Espera, que tanco això. Ara, perdoneu. Bé, jo intentaré anar molt de pressa, no havia fet mai una intervenció en un lloc com aquest explicant què fem o què volem fer, perquè en el cas nostre, més que una recerca en marxa, el que intentaré explicar és una mica una recerca que volem fer. Per tant, si preguntéssim quin és l'estat actual, diria hi ha uns petits treballs fets, però en principi el que estem és en procés d'organització, de xerrar amb la gent que voldríem que treballés amb nosaltres per veure si això ens funciona. D'una manera, jo intentaré improvisar ara, perquè la veritat és que tenia preparades aquí 8 pàgines, però ja veig que ho hauré de fer d'una altra manera, per tant improvisaré i per tant intentaré explicar primer de tot per què volem fer aquest treball, quin és el marc teòric que ens ha portat a treballar amb aquesta qüestió, després quin és concretament el treball, i finalment la metodologia que volem utilitzar i, al final de tot, quina és l'organització que nosaltres intentarem d'aconseguir per tirar endavant el projecte. D'una manera molt sintètica, jo voldria dir-vos que partim de la idea, nosaltres som un grup d'historiadors de la llengua, per tant, en principi, en teoria, sembla com si molt llunyans de la sociolingüística, de fet, és exactament, no diré que el mateix, però no acabo d'entendre jo aquestes separacions que es fan, però en tot cas, nosaltres, com a historiadors de la llengua, hem partit des de fa molt temps d'una distinció molt forta entre, almenys nosaltres, el nostre grup, entre el que podríem anomenar la realitat lingüística natural, que és allò que parla cada persona, el lecte, dialecte, individual de cadascú i la representació d'aquestes singularitats que és la llengua. Tot i que es tracta d'objectes diferents, jo penso que una de les coses que cal aclarir molt bé és que barrejar lectes i llengua porta a confusions permanentment i acabem, per exemple, una cosa així en parèntesis, però per provocar la gramàtica històrica no pot ser mai gramàtica històrica d'una llengua, només pot ser gramàtica històrica dels lectes o d'un lecte. Per què? Perquè allà on hi ha la interacció, on hi ha el moviment, on hi ha la dinàmica, etcètera, etcètera. Per tant, però això ho dic provocativament, però perquè penso que és veritat. Però malgrat que fem aquesta distinció entre la realitat lingüística, els lectes i la llengua, nosaltres pensem que no es pot separar a l'hora d'estudiar-ho una cosa de l'altra, perquè també la llengua i els lectes interactuen permanentment. El nostre objectiu des de sempre ha estat, des d'aquest punt de vista, plantejar-nos com es produeixen i com s'imposen per sobre de les modalitats orals uns determinats models de llengua de referència. És a dir, de quina manera es construeix aquesta idea de la llengua i de quina manera aquesta idea s'imposa per sobre d'allò que parla cadascú. S'imposa tant que la gent acaba no sent conscient, fins i tot, que parla una cosa particular, pròpia, personal. Jo penso que hi ha tres elements, fent-ho molt ràpid, que s'han d'estudiar a l'hora d'intentar explicar aquest pas dels lectes a la llengua. En primer lloc, la construcció de la llengua. Nosaltres creiem que la llengua és una obra d'enginyeria. La llengua en el sentit de construcció social.
I per tant aquí els lingüistes han tingut un paper absolutament fonamental. Els lingüistes en el segle XVI construint les gramàtiques a partir d'uns models llatins, etc, etc, o els lingüistes que ara continuen construint gramàtiques i fent això que en diríem l'artefacte llengua. Per tant, un primer element que es pot estudiar en el nostre, diguem, marc és la construcció de l'artefacte. Però després s'han d'estudiar dues coses més que són fonamentals. En primer lloc, de quina manera aquest, o una cosa, vaja, però que té dues fases, de quina manera aquest artefacte construït s'imposa per sobre d'allò que parla la gent, de quina manera s'introdueix aquest artefacte d'una manera tan forta que fa que la gent acabi creguent-se que parla la llengua i no el lecte. Jo penso que, en primer lloc, es produeix un procés de naturalització de la llengua i, per tant, una certa secundarització dels lectes. És a dir, allò que aprenem d'una manera natural són els lectes, però allò que és primari són els lectes, és allò que és natural, és allò que és individual, i la llengua, en canvi, és una cosa absolutament secundària. Secundària no vol dir menys important, vol dir que és construïda, alhora és, per tant, un artefacte artificial, i al mateix temps és col·lectiva. La diferència entre individual i col·lectiu, penso que aquí és un element absolutament determinant. Però en el procés d'imposició de la llengua es produeix sempre un procés de substitució d'aquesta, diguem, del fet que la llengua és, o que els dialectes són naturals, etc, etc. És a dir, s'acaba creient. La història que presentem és una història que va de la llengua als dialectes i no dels dialectes a la llengua. És a dir, presentem una història que fa que la llengua sigui el que és natural, primari, i que els lectes és allò que ha derivat després per malediccions històriques que acaben produint fragmentació, etc, etc. I això, aquesta narració que ara es faig tan senzilla, és relativament complicada, els lingüistes intervenen, els historiadors, tot un procés molt narratiu, molt complex, que penso que s'ha d'estudiar. En segon lloc, a més, no només cal imposar la idea que la llengua natural és la llengua i no el lecte, sinó crear una cultura emocional que produeixi adhesió emocional dels parlants a la llengua i no pas als lectes. Cosa que no vol dir que desapareixi l'adhesió als lectes, però sí que apareix una adhesió a la llengua que no és la mateixa, una adhesió emocional a la llengua que no és la mateixa que pot produir el lecte. Per dir-ho d'alguna manera, fent broma, jo estic disposat a morir per la llengua catalana, no estic disposat a morir per la E neutra de no sé què, per dir una tonteria. Per tant, des d'aquest punt de vista, no només hi ha la construcció de la llengua, no només hi ha la imposició naturalitzant-la de la llengua, sinó que a més hi ha la creació d'una cultura emocional que acaba fent que els parlants sentin la llengua d'una manera molt especial. Això és curiós perquè si fem història del món veuríem com la creació del concepte de llengua, països que no tenien concepte de llengua, no el tenien, poso per cas la Índia, el sud de la Índia, la zona que parlen el telugu, quan van descobrir el concepte de llengua van començar a suïcidar-se per la llengua. Mai els havia importat si la llengua desapareixia o no, fins que en el segle XIX s'introdueix el concepte de llengua i aleshores l'element va ser brutal. O, per exemple, la gran discussió que hi ha avui a Sud-àfrica sobre si el concepte de llengua és un concepte aplicable a la lingüística, diguem-ho així, africana o no. Hi ha tot un conjunt de gent que treballa amb això que anomenen el black linguistics que es carreguen el concepte de llengua, diguem-ne que les llengües a nosaltres ens estan matant perquè introduir el concepte de llengua allà acaba provocant assumir la llengua construïda, que és l'anglès, o l'afrikaans, o el que vulgueu, i eliminar les nostres llengües. Però és igual, això és un altre tema, però ho dic perquè distingir entre llengua i lecte és una cosa absolutament fonamental. Doncs nosaltres, a partir d'aquest punt de partida, vam començar un treball fa dos anys, sobre la Catalunya del nord, o el nord de Catalunya, no sé perquè a vegades discuteixo amb en Baitevis si hem de dir nord de Catalunya o la Catalunya del nord, però és igual, en tot cas vam començar a treballar sobre això, estudiant tres aspectes diferents. En primer lloc, a la Catalunya del nord, quines idees s'havien
difós al llarg de la història sobre la llengua, perquè d'alguna manera aquestes idees ens explicarien una mica quina és la narració, quin és el relat que s'ha construït per veure si s'imposava o no una idea de llengua, etc, etc. A l'hora d'estudiar la interferència lingüística, després explicaré per què, contacte de llengües, però no necessàriament francès-català, pot ser francès-català, francès-occità, perdó, francès-català, català-occità, però pot ser català estàndard, català-dialectal, etc, etc. És a dir, el tema de la interferència és molt més complex que no pas allò, dos grans llengües que es posen en contacte. I finalment, el tema dels sentiments que els parlants associen a la llengua o a les llengües que senten com a pròpies, i l'estudi també de determinats trets lingüístics que a vegades poden ser significatius per locals i simbòlics. És a dir, abans he dit que les emocions les tenim per les llengües, no tant pels dialectes o pels lectes, però a vegades hi ha coses dels lectes que són extraordinàriament molt poc rellevants, però molt importants. A mi, per exemple, el dia que he patit jo més no ha estat el dia que els meus nets que viuen a Barcelona m'han dit això se m'ha caigut, que és el que diuen permanentment, que ja vaig passar-ho malament, però el dia que em van dir que menjaven tomàquet, aquell dia una mica més tinc un atac de cor. De fet, em van acabar posant tres estems i no sé si la culpa va ser per això o no, perquè per un gironí que el seu net digui tomàquet és una cosa absolutament tremenda. Bueno, vull dir això fent broma, que hi ha aspectes simbòlics que s'han d'estudiar. Bé, nosaltres veiem que aquest treball que fèiem sobre la Catalunya del Nord funcionava i ens ha donat molta informació, vam pensar que seria interessant d'intentar ampliar el treball i, per tant, proposar un treball que consistís a estudiar aquest tipus de coses, però a totes les zones de la frontera lingüística. Avui he vist després, i això també és lamentable, perquè en Joan Argenter som amics, i molt amics, i intel·lectualment hem nascut junts, i en canvi doncs, avui descobreixo que treballo unes coses des d'una mica diferents però molt lligades, i bueno, molt bé, fantàstic, però el drama és tardar tant a descobrir-ho. Però també és veritat que els treballs que s'han fet fins ara eren molt més... Ell parla, per exemple, jo m'ho he apuntat aquí, enclavaments lingüístics, dic, per tant, ell parla de casos una mica puntuals, i jo dic, no, jo el que voldria és plantejar l'estudi de tota la frontera lingüística, és a dir, començant per la Catalunya del Nord i acabant el Carxa, certament, però agafant la franja, la part nord de la franja, que és una cosa, la part sud de la franja, que n'és una altra, el Baix Aragó, que n'és una altra, i totes les zones occidentals del País Valencià, que en són unes altres, i a partir d'aquí fer un estudi que, d'una banda, centrés en la narració lingüística que s'ha fet a cada un d'aquests territoris sobre la llengua d'allà, què s'explica allà, no què expliquem nosaltres, sinó que ells allà què expliquen de la seva llengua, des d'un lingüista fins a un escriptor local que ha parlat de la llengua d'allà. Per tant, en recollir això. En segon lloc, fer un estudi, després ja mirarem com, de la cultura emocional que predomina cada una d'aquestes zones en relació a la llengua. Quina llengua? Catalana? Valenciana? No és exactament el mateix a tot arreu. El dialecte? L'espanyola? Cap d'aquestes coses? Bé, sapiguer què? Per tant, bueno, doncs anar allà i intentar de saber com funcionava això, com funciona això. I finalment nosaltres volíem estudiar la interferència lingüística. Aquí és un tema curiós, perquè es lliga una mica amb el que plantejaven l'Albert Bastardes i el Massip en relació no s'hi lliga, però sí que nosaltres estem treballant amb un tema que ens interessa, que és que tenim la sensació que quan els dialectes interactuen, els lectes interactuen entre ells sense interferències de res, és a dir, es podríem dir que es produeix una evolució natural, sí que hi ha una emergència, i sí que els sistemes, que les llengües són sistemes adaptatius complexos o complexos adaptatius. I què és el que fa... Quina és la direcció de l'adaptació?
Jo penso que és l'aprendibilitat, és a dir, la supervivència de les llengües depèn de si són transmeses o no, i són transmeses o no si la gent les aprèn o no. I per tant, la llengua ella mateixa evoluciona per fer-se aprendible. Per tant, aquells trets que tendeixen a ser difícils, diguem-ho així, o no tan naturals, tendeixen a desaparèixer, per dir-ho d'una manera tonta. Totes les llengües del món tenen, totes les llengües que tenen sordes tenen sordes. No hi ha cap llengua, n'hi ha que tenen sordes i sonores, no hi ha cap llengua que tingui sonores, i prou. Per tant, si alguna cosa ha d'evolucionar és de la pèrdua de la sonoritat i no pas de l'ensordiment. Bueno, aleshores, això pot ser provocat per influència d'una llengua externa, el castellà, que elimina les sonores, o perquè el sistema hi afavoreix, o si es produeixen les dues coses encara pitjor, perquè aleshores la cosa és inevitable. Per tant, això, per exemple, ens ha portat a treballar, ho dic com a parèntesis, amb gent de la Universitat Politècnica de Catalunya, un noi que es diu Ulises Cortés i un americà que es diu Lucas Till, que treballen amb intel·ligència artificial, transmissió lingüística a través de, simulant allò, 1000 anys de transmissió, i descobrint que realment la llengua emergeix. Però clar, la nostra idea és, quan es crea la llengua escrita artificial, aquesta llengua no és un sistema adaptatiu, és un sistema complex, però no un sistema adaptatiu. L'adaptació és provocada, és a dir, perquè una llengua escrita o una llengua estàndard s'adapti, hi ha d'haver un adaptador, és a dir, algú que ha de decidir per què l'adaptem. Per tant, el que és interessant és veure de quina manera allò que evoluciona adaptativament, que és el conjunt d'idiolectes, i allò que no tendeix a no evolucionar, quan estan en contacte, acaben produint a vegades necessitats no d'evolucionar, sinó de canviar, d'una manera programada. Bé, en tot cas, és un tema que es lliga bastant amb el que vosaltres fèieu, per això ho he volgut dir, tot i que era molt així fora del que estàvem tractant. Bé, aleshores, nosaltres, per fer això, què estem intentant de fer? Bé, doncs, en principi, hem anat a buscar gent que sabíem que treballava en temes d'aquests, i per això he dit, em sap greu descobrir l'amic Joan tard, cosa que no vol dir res, però sí que hem parlat, doncs, amb gent de Alacant, amb Brauli Montoy, amb gent de Perpinyà, amb Paitaví, la Lava Aguilar, que treballa amb nosaltres amb el projecte que tenim a Catalunya Nord, en Pradilla, pel tema Franja i Baix Aragó, en Sistac, amb el tema també Franja, l'Àngel Huguet, perquè una cosa que aquí jo volia també afegir era que nosaltres creiem que aquest tipus de recerca és impossible tirar-la endavant des de la lingüística ni la sociolingüística sols, és a dir, que els psicòlegs han de jugar un paper, psicòlegs socials, important, i si poguéssim, historiadors, antropòlegs, encara més, el que passa que tot això en el nostre món és enormement difícil. Jo fa 14 anys que estic intentant treballar amb psicòlegs socials, i ara, després de 14 anys, comencem a saber de què parlem. És a dir, el llenguatge d'especialitzacions ha dut a una divergència tan gran que al final ha estat molt difícil començar a treballar. Però en tot cas, estem en el nostre projecte està en aquesta fase, ens hem reunit algunes vegades i hem d'acabar d'elaborar això. Per després fer què? Pues demanar un projecte amb finançament, òbviament. Aquí, jo us haig de ser sincer, nosaltres primer havíem pensat, bueno, l'Institut d'Estudis Catalans és un bon lloc. Després, quan va haver-hi les eleccions, van dir, no demaneu ni un duro, que no hi ha res. Ja, no ho demanem, es portem bé, ja no anem a buscar interferència ni per tant a molestar, no ho demanem, la veritat, però nosaltres plantejarem projectes estatals, projectes nacionals catalans i projectes europeus d'aquesta mena, i ara el que estem discutint, sí, estic, estem discutint amb tots els col·legues és si això es fa a través d'un projecte coordinat, un projecte dirigit per una universitat i els altres s'hi associen, ja veurem què. Ens hem trobat amb un primer problema, mig minut, anecdòtic, que és que aquest any s'han convocat finalment els projectes estatals, i jo deia, ostres, ja la pifiarem, perquè nosaltres no el podem demanar, perquè encara ens queda un any del projecte antic, els altres ho podran demanar, els altres també, és a dir, fer lligar 5, 6, 7 grups perquè puguin demanar un projecte, vol dir que per casualitat
han de lligar tots acabant el projecte del mateix any i començant el projecte del mateix any. Dic, això és quasi impossible. Bé, a vegades el nostre senyor t'ajuda i ha fet que tots els grups que volien demanar-ho no podíem demanar-ho aquest any, podem demanar l'any que ve, excepte un, però que podia demanar-ho aquest any, però que no volia demanar-ho, que són un de psicòlegs, i espera a què ho demanem nosaltres. Per tant, en principi això ens anirà bé, i de moment, per començar el projecte, nosaltres sí que des de Girona, amb uns diners que jo he aconseguit, intentarem començar-ho ja, perquè aquestes coses, si les planifiques avui, dius d'aquí un any començarem, d'aquí un any ja no les faràs. Per tant, nosaltres pensem començar aquest projecte ara, us ho he explicat molt embrionàriament, finançat d'una manera així una mica parcial i amb l'esperança que sigui l'Estat, sigui la Catalunya o sigui Europa, acabin ajudant-nos a tirar-ho endavant. I això és tot. Jo veig dues paraules demanades, tres. El primer que he vist és el Joaquim Torres, després l'Albert, després el Francesc Vallverdú i després darrere també. Bé, només un comentari respecte a la teva exposició i a la investigació que fas sobre les famílies mixtes, sobretot a nivell qualitatiu. Bé, per la meva experiència en l'anàlisi a nivell quantitatiu, has fet un comentari sobre una de les coses que vols, que voldràs mirar de fer, que és trobar famílies monolingües, si no ho entes malament, catalanoparlants, que van passar el castellà amb els fills, o que han passat el castellà amb els fills. És interessant. Ara, hi ha un percentatge molt més alt de la població que fa el contrari, per totes les enquestes quantitatives. No? Potser els que han passat de castellà, de català a castellà amb els fills, potser és l'1% de la població actual, segons les enquestes, i els que han passat de castellà a català amb els fills són sobre el 16 o el 17%, famílies monolingües. Per tant, analitzar aquest altre factor, d'aquest altre grup dels que han passat del castellà al català, també seria interessant i, a més, seria molt més fàcil trobar-les, aquestes. No? Casos d'aquests en tenim, però sí, sí, els seguirem. I això, i després, Després, el tema que has comentat d'analitzar els francòfons o els francesos, sí, sí. Dius que costa trobar... No costa els contactes que tinc a través de les institucions, no que les ponen. Vull dir, però, això en podem parlar privadament, perquè jo vaig estudiar el Liceu Francès i tinc contactes, o sigui que si vols, potser ho trobaríem, la forma. Perquè, a més, és molt interessant el tema dels francòfons, perquè fa molt temps que hi són, ja que fa 3 i 4 generacions, hi ha tota una problemàtica que és interessant. És una memòria molt antiga. Sí. Perdó, abans he vist el Francesc, oi, Verdú? Tu també demanes, Joan? Sí, sí. Bé, m'agradaria comentar, no, no hi ha temps, totes quatre han tingut... elements molt interessants per mi, potser la de Bastardes Massip encara estic en una etapa de la perplexitat més que de la complexitat, però també m'hi he sentit atret. Ara, volia comentar una cosa sobre l'interessant exposició de Nadal. Jo m'he quedat una mica intranquil. Crec que si no fa una definició molt clara de l'ECTA en el seu treball, pot crear confusions. Per mi, la paraula més complexa i que agafa tots els lectes seria parla o parlar, la tradicional. Ja sé que, però aquesta sí que suposa llengua i, a més, tenim una llarga tradició. L'ECTA, sociolecta, cronolecta, dialecta, vull dir, hi ha tant d'això que s'ha de dir molt clar, excepte que no sigui un altre ús. Això és la meva preocupació que tinc. Per la resta, em sembla molt interessant. Hi ha dues paraules més. Ernest Carol, que és una persona que s'entén, que jo hagi vist. No sé si hi ha algú més. Ernest Carol, si us plau. Sí. Bé, jo també volia comentar la intervenció de l'Emili en el sentit que havia dit el Joaquim Torres. Jo sempre trobo més interessant l'anàlisi, o molt interessant l'anàlisi de parelles homogènies, perquè
et donen un model més extrem, i tenim molt clarament doncs, aquestes, tots els percentatges que ha dit ell, que són els més interessants de castellanoparlants, dos castellanoparlants que transmeten el català. I el que trobava a faltar, segur que ho teniu en compte, en el que has presentat tu, era com es tenia en compte l'ascens social, que és bàsic, que és fonamental per aquest moviment de canviar d'una llengua a una altra. Suposo que ho teniu, però en els punts que has marcat no hi apareixia. Bé, i després els meus amics de la complexitat, doncs els volia, jo sempre estic esperant de que ells aterrin a coses més concretes, a alguna cosa empírica, alguna cosa ja, perquè des de fa tants anys que estem seguint totes aquestes allòs, jo també soc molt teòric, però m'agrada aterrar. I una cosa que ha dit en Nadal, us volia comentar, no sé si ho coneixeu, hi ha una revista que es diu Nodes, que es pot trobar fàcilment, que és d'intel·ligència artificial, i que treuen coses molt, molt interessants, en català, i coses molt interessants, i pel que he vist, vosaltres treballeu amb gent d'aquest àmbit que és molt, molt interessant. Bé, voldria dir més coses, però ja està bé. Sí, no, jo volia contestar, bé, contestar no, fer algun comentari sobre el que ens ha exposat en Josep Maria Nadal. En primer lloc, doncs, bueno, ja que som familiars des del punt de vista de la nostra trajectòria acadèmica, i per al·lusions gairebé, doncs em permeto fer-ho. Jo crec que el plantejament, jo estic d'acord amb el plantejament que ha fet, jo retornaré, si em permeteu, sobre alguna qüestió que he exposat jo, és a dir, que no he exposat però que es dona, per exemple, en relació amb la qüestió dels lectes i això, tenim el cas aquest, tenim el cas de l'Alguer, per exemple, que ja el coneixem, no? Però que l'alguerès ha estat descrit com a dialecte, però la realitat actual és molt més complexa. Però hi ha el cas dels gitanos, per exemple, aquests gitanos parlen, tenen un lecte, aquest lecte és complex, té una base catalana, té unes grans interferències del francès, no sé si us heu adonat, no he pogut traduir les coses perquè no teníem temps, però això planteja una qüestió, no? És en quina mesura és reconeguda són reconeguts com a parlants legítims en la mesura en què la comunitat catalanoparlant els conegués, en quina mesura serien reconeguts com a parlants legítims del català. Aquesta és una qüestió. L'altra cosa, per exemple, és que aquesta gent parlen aquest català, però en canvi canten en espanyol. És a dir, tot el que és la cançó és en espanyol. I aleshores, esclar, aquí tenim... Esclar que és un gènere verbal diferent, no? Podríem, en qualsevol cas, planteja alguna qüestió interessant. I en relació amb el problema ja que planteja en Josep Nadal, jo estic d'acord que la realitat són els lectes, que és alguna cosa que es pot definir, ara no ho farem, però, i que les llengües són una construcció sociopolítica, el que passa que els lingüistes ho expliquen del revés, però aquesta és la realitat. I aleshores un dels problemes importants que es planteja és el de l'apropiació, des del punt de vista d'aquests artefactes, l'apropiació del contínuum dialectes que existeixen, no? És a dir, que artefactes diferents, posem el català, posem per exemple en la llengua escrita el noruec, però no, doncs, en fi, existeixen dues estandarditzacions del noruec, que en aquest sentit diguem, cobreixen tots els lectes del noruec sense, bueno, amb poc conflicte, no? I en canvi en altres casos ens trobem que una llengua es vol construir un artefacte que bueno, ocupa part del contínuum lèctic, però no tot el contínuum. Perdoneu que hagi sigut tan llarg. No.
Jo només volia el tema de l'electe. Jo no utilitzo mai la paraula o l'expressió electe. De fet, perquè et sents obligat a vegades davant de segons quins col·legues a fer servir aquesta paraula, perquè la que jo faig servir agrada menys encara, que és idioma natural individual. Dante distingia entre la llengua, el vulgar il·lustre i l'idioma natural. Llavors jo faig servir idioma natural. Però esclar, llavors la gent diu sí, però idioma vol dir una altra cosa, perquè idioma a vegades encara és més utilitzat com a constructe més polític, etc. Per tant, al final acabes dient l'acte individual, sapiguen que és molt difícil fer-ho, utilitzar-ho, perquè esclar, l'acte individual fa pensar també que cada individu té el seu electe, després hi ha uns nivells, una família pot tenir el seu electe, aquí pot haver escales, diguem, si penso que el que hauríem de saber fer és una mica com fan els geògrafs, de fer un escalat de les escales amb les quals representem la realitat, i la més a baix de tot, que seria allò del mapa de l'escala 1 a 1 de Borges, seria no el de l'electe individual, sinó el de l'ús que cada individu fa en un moment o un context determinat de la seva llengua. Hi ha teories lingüístiques bastant importants, l'integracionisme de Roy Harris, per exemple, que defensa que no hi ha les llengües, ni els dialectes, ni els lectes, existeix només la puntualitat. El moment en el qual tu utilitzes una cosa, allò és el que existeix i prou. D'això a la llengua hi ha tota una gamma molt gran, que aleshores o posem un nom a cada escala de representació o si no sorgeixen aquests problemes de parlar d'electes, ja és a dir, individual, electe geogràfic, electe no sé què, però bueno, ja ho sé, Francesc, això és veritat, però no sé com resoldre-ho d'una altra manera, ja ho sé. Contestar, no com a moderador, gràcies pel suggeriment sobre el tema del multilingüisme familiar, solament dir informacions telegràficament, una, que és veritat que hi ha el català és vist com a senyal de cens social, però alhora les últimes entrevistes, i a més les he fetes jo, vull dir que les hi he anat jo a nou barris, dues coses, confirmat que un sector de, confirmat en les noves entrevistes que jo he fet, sector obrer o sector popular veu com poc útil el català. Això és una cosa que apareix, veu que no ho necessita, no parla en català, però no hi veu un valor simbòlic significatiu. I dos, les últimes entrevistes s'assenyalen entrevista a una persona catalanitzada d'aquesta de Nou Barris, de llengua castellana, activa amb un AMPA, amb una associació de pares, de mares i pares, i em diu, oh, els pares dels cursos petits són anticatalans. És a dir, hi ha senyals. De fet, no és una casualitat que aquest partit que es diu Ciudadanos va passar de 3 a 9 diputats, és a dir, no han sortit de l'atzar, o que a Gavà tinguin un 13%, és a dir, han de ser-hi, i apareixen uns senyals, no dic que governin el país, però han d'aparèixer, apareixen un sector que em planteja el tema de fons que m'ha desvetllat o m'ha fet, és el tema de la transmissió, aquests valors positius del català que havien i existeixen per a molta gent, han arribat aquests nous sectors? És a dir, això se'n diu la transmissió. Ha passat. Per què no s'han transmès aquests valors positius del català en aquests sectors de pares joves? Alguna cosa passa? Alguna cosa passa? Que s'ha de mirar. Endavant. Vols intervenir, Ernest? No, les dades de l'enquesta metropolitana mostren claríssimament que quan hi ha ascens social hi ha gairebé sempre canvi de llengua en castellà parlants, que és el fenomen contrari que va passar al País Valencià o que està passant al País Valencià. O sigui, i això és quantitativament és molt clar. Jo, per exemple, tinc un estudiant que ha fet un treball de final de carrera sobre això, sobre l'enquesta metropolitana, i es veu claríssimament. Clar, és evident que una persona que no s'ha mogut del seu estatus, doncs pot veure que el català no és útil, però algú que s'ha mogut rarament no canvia tan bé. Us aviso. No, res, només una petita coseta, que és clar, Ernest, és veritat que de vegades sembla que sempre estem teoritzant, no? Però tant l'Albert Bastades com jo treballem, tenim projectes de recerca propis. Vol dir que tot això que estem pensant i reflexionant, que d'altra banda els avenços en la ciència són lents i de fet ara hi ha un manifest per slow science, perquè ja n'hi ha prou, d'haver de córrer tant, home, és que
Doncs aleshores, aquestes idees, aquestes reflexions que fem, les anem implantant dins dels nostres projectes. Vull dir que no és que no treballem amb dades, el que fem és a més reflexionar. I avui només us hem parlat d'aquest aspecte reflexiu, però vull dir que simplement que sí, que tant ell com jo treballem en projectes concrets i que d'alguna manera la filosofia l'anem traspassant, perquè no és tan fàcil una mirada nova. És simplement això. Gràcies. Bé, teòricament, hauríem d'haver canviat ja fa 10 minuts, a dos quarts de...